En aquest cas, de la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Barcelona. Si voleu venir els capitans i capitanes, farem el sorteig. Universitat de Barcelona a favor, Universitat Autònoma en contra. Universitat de Barcelona i en segon lloc l'Autònoma. Margarita Nelken va néixer l'any 1896 a Madrid i va ser una de les poques dones que ja en aquella època va estudiar una formació superior. Margarita, a més, era activista política i, a més, també feminista, participant i involucrant-se directament en diverses eleccions amb el Partit Socialista. Però és que, a més, Margarita també lluitava pels seus interessos i pels seus principis, participant en moviments socials, com bé tenim la Revolució dels Miners de l'any 34, i també formant part d'associacions com la de les dones contra el nazisme, contra el fascisme i contra les guerres. Però és que, a més, Margarita, a través de la literatura, va fer arribar a tot el poble els seus principis i les seves idees, tant revolucionàries com també feministes, a través de dues obres. Una, per exemple, és la de Entorno a nosotras i l'altra, Condició social de les dones a Espanya. Margarita va ser un referent social i també una ferma lluitadora per la igualtat entre els homes i les dones. Però ara fem un viatge i ens anem fins a l'any 1930, un any on tots sabem que les dones no podien votar. I Margarita, com a feminista que era, va prendre una ferma posició. I aquesta posició era que en aquell context polític les dones no podien votar, perquè no estaven capacitades per a fer-ho, almenys no encara, perquè no tenien aquells coneixements necessaris per tal de poder-ho fer. Però, per tant, ella va abogar per fer una gran labor educativa, una labor educativa forta, perquè quan les dones tinguessin aquests coneixements polítics,
serien les primeres que haurien de votar, perquè ella és el que volia, que totes les dones votessin, però amb els coneixements per tenir un vot crític. I d'aquesta forma podria augmentar la qualitat de la democràcia. Bones tardes, jurat, públic assistent, equip contrari i també els de Lleida que ens estan veient des de l'estreaming. Benvinguts a aquest debat, espero que en gaudeixin. Nosaltres, des de la ciutat de Barcelona, el Yuri, el Gerard, el Joan i jo, l'Alba, tenim la responsabilitat avui de dir que sí, que òbviament que cal demostrar uns mínims coneixements polítics per tal de poder votar. I és que votant estàs expressant la teva voluntat. I aquell qui vulgui votar també serà aquell que voldrà tenir els coneixements per tal de poder-ho fer. I nosaltres sustentarem aquesta tesi amb tres arguments i tres pilars fonamentals. El primer d'ells és el de la política justa. I és que no volem que ens enganyin, no volem que ens segueixin robant, prenent el pèl i fent-nos callar. El segon argument és l'argument de millorar les arbitrarietats actuals, perquè els 18 anys són necessaris, però és que no són suficients. I a més, els proposarem una forma de fer-ho possible. I en tercer lloc, tenim l'argument democràtic, on en una societat millor representada requerim ciutadans ben informats. I és que si volem una democràcia on sigui el demos, on sigui el poble el que ens guiï, aquest poble ha de tenir les eines per a poder-ho fer, aquest poble ha de tenir el coneixement, perquè no oblidem, el coneixement és poder i necessitem empoderar-nos per tal de poder conduir la societat en la direcció correcta. I ara us volia fer una pregunta, però crec que és més fàcil d'entendre si trobo les claus. Aquestes són les claus de casa. Les claus de casa que em van donar els meus pares quan tenia 13 anys. Suposo que ho recordem tot aquest moment, perquè és un moment en què et sents content amb tu mateix, perquè et diuen, ei, Alba, ara ja tens la suficient maduresa i responsabilitat per tenir les claus de casa. Doncs votar és el mateix. Igual que nosaltres vam haver de demostrar als nostres pares que teníem la suficient maduresa i que estàvem a l'alçada de poder tenir les claus, ara també hem de demostrar que estem a l'alçada de poder votar, que tenim aquests coneixements necessaris per poder-ho fer. I és que no podem oblidar que votant no estem exercint només el nostre dret i el nostre interès. No, no, no. Votant tenim a les nostres mans un trosset del futur de cadascun de nosaltres. I aquesta és una gran responsabilitat. I com tota gran responsabilitat, requereix d'un gran compromís. El compromís de saber què estàs fent, el compromís de tenir aquests coneixements mínims polítics. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Si em permeteu, us demanaré que us imagineu per un moment un vaixell. Ho sentiu? Sentiu el vaivé de les ones? Doncs ara hem de fer un poc més d'esforç. Ens hem d'imaginar que aquest vaixell és la democràcia i està format pels novells que s'acaben d'enrolar a la tripulació i als oficials. Com a individus, cadascun d'ells té els seus propis interessos, que poden coincidir o no amb els de la resta. Els novells no tenen experiència encara, però sí que tenen capacitat d'opinió. En canvi, els veterans tenen opinió fonamentada en la seva experiència, tenen el que se'n diu coneixement. Una cosa és certa, tothom estarà d'acord que l'interès de tots és que aquest vaixell floti i navegui. El que els navegants saben del cert, vaja, el que creuen saber del cert, és que el vaixell que agafen va, per exemple, a València. En un moment donat, però, els oficials agafen el comandament de la nau i, sense consultar els novells, es dirigeixen a Roma, perquè allà es troben part dels seus interessos propis. Què passa? Que al veure que van en direcció contrària, els novells què? Han d'arriscar la seva vida i llançar-se al mar? No. Òbviament, podran queixar-se, podran expressar la seva opinió,
però hauran d'anar fins allà sense cap alternativa. I una vegada allà, trobar la manera d'arribar un altre cop on en inici havien d'anar, a València. Segurament, ells no faran el mateix que han fet els seus oficials quan arribin a la seva posició. Però, si accepten aquesta manera de fer les coses, aquesta manera de deixar enrere i mantenir-se no ferms amb les seves decisions preses entre tots, aleshores també es corrompran. On volem anar a parar? Durant la nostra intervenció, el meu equip i jo, representant a la Universitat Autònoma de Barcelona, format per la Sara, en Darío, en Robert i jo, la Rita, demostrarem que tothom està capacitat a tenir una opinió i se'n fa ús d'aquestes opinions. La democràcia d'ara no és per res la que volem tenir i la nostra proposta és que volem fomentar la participació ciutadana. No estem criticant la democràcia en si com a sistema, però estem dient que la d'ara no funciona i el que ens diuen els nostres companys de l'equip rival no pot ser el que nosaltres intentem com a ideal. Carol Pateman, teòrica política anglesa, va dir: la participació ciutadana té una funció educativa, ja que permet als ciutadans comuns guanyar experiència democràtica i desenvolupar un sentiment de comunitat. La participació no només es limita al vot. Quan comprem un producte en comptes d'un altre, estem fent política. Som partícips de la política que inevitablement ens envolta. Quan assistim a una manifestació, estem actuant políticament. Fins i tot, quan discutim sobre un tema fent una cervesa al bar, estem fent política. Estem intentant convèncer algú altre de la nostra opinió. De totes aquestes maneres, guanyem experiència democràtica i desenvolupem un sentiment de comunitat i les aptituds per navegar. No creiem que faci falta demostrar coneixements mínims de política per tenir dret a vot, sinó que cal implicació i participació com part de la comunitat en la societat que vivim. Si els nostres companys de l'equip rival ens diuen que, com els hi toca, s'ha de limitar el vot, que pensin en com afectarà això a la comunitat en global. Nosaltres creiem que la gent, ara per ara, està capacitada per tenir una opinió i en fan ús constantment. Que la democràcia d'ara no és la que volem aconseguir, sobretot per la corrupció, i que proposem més participació. Nosaltres, des de la Universitat Autònoma, no volem ciutadans subdits, volem ciutadans conscients. Moltíssimes gràcies. Saben què va fer el nostre govern l'any 2012? Una amnistia fiscal. Tots aquells que volien amagar els seus diners, ara, i que ho van fer-ho, ara ho podien legalitzar de forma tranquil·la pagant menys d'un 10% dels seus interessos. És a dir, els estaven fent un descompte en els seus impostos a aquells que van amagar-los. No li va caure la relació. Però ara anem a l'any 1984, pugem a la màquina del temps i trobem una amnistia fiscal. I pugem una segona vegada i ens n'anem fins l'any 1999 i en trobem una segona. Però és que pugem encara una tercera vegada i ens n'anem fins a l'any 2012 i trobem una tercera amnistia fiscal. Però és que a més tenim una llei mordassa. Una llei mordassa que, saben quina multa els hi poden posar per manifestar-se al Parlament? 600.000 euros, 100 milions de pessetes per manifestar-se al Parlament. No m'estranya que el Consell Europeu també la titlli de molt preocupant i desproporcionada. I és que, senyors, ens estan robant, ens estan prenent el pèl i a sobre no ens deixen queixar. I aprofitant els eslògans, els nostres companys han dit que comprem un producte fent política. Només podem tenir política
en el capitalisme on estem comprant els productes? No teníem política abans d'arribar al capitalisme? I a algú li agrada que li prenguin el pèl? A vostè li agrada que li prenguin el pèl? I a vostè? I a vostè que li agrada que li prenguin el pèl? No, no ens agrada. Però si no ens agrada, per què no ho estem canviant? Perquè no podem, perquè és molt complicat, perquè no tenim les eines. Però sí que tenim les eines, tenim el vot. El problema és que si no sabem com s'utilitza, si no sabem fer-lo funcionar, ja no ens servirà de res aquest vot. Igual que als guerrers no se'ls acudia anar a la guerra sense el seu escut, a nosaltres no se'ns pot ocórrer anar a votar sense el nostre, sense els coneixements que són el nostre escut. I recorden que l'Estat té tres poders. El primer és el legislatiu, el segon és l'executiu i el tercer és el judicial. Però la clau de volta per a que tot funcioni, el més important de tot, és un ciutadà format. I aquest d'aquí és el nostre primer argument, el de la política justa. I és que quan tenim coneixements polítics, som molt menys manipulables, ens poden vendre molt menys la moto, coneixem realment la realitat i què està passant. Perquè no volem que ens segueixin robant, ens segueixin prenent el pèl i que a sobre no ens deixin queixar. I per continuar amb el segon argument, també tinc alguna pregunta. Poden votar els nens actualment? No. I per què no poden votar els nens? Perquè no tenen la capacitat per a poder-ho fer. No tenen, per una banda, la maduresa i per l'altra banda, el coneixement. I aquesta línia entre els que poden votar i els que no poden votar la posem actualment als 18 anys. Però parem-nos un moment a pensar què implica. Implica que tens 17 anys i 364 dies i ets una pobra criatura ingènua, innocent, però l'endemà al dematí t'aixeques, reps una llum divina del coneixement i ara ja pots votar. Ara ja pots influir sobre el conjunt de tota la població. Però és que, a més, ara li concedeixo un segon, sisplau. Però és que, a més, tenim a Iran, on aquesta llum divina la reben als 15 anys. A Brasil la reben als 16 i a França la reben als 18. No podem fer una cosa amb més sentit? És el millor que podem fer això, de veritat? Per què no demostrem també aquests coneixements mínims? Digue'm, sisplau. Vostè ha parlat sobre corrupció. No creu que la corrupció en part és influenciada per la delegació? Perdó, sisplau, pot repetir-ho? Vostès han parlat de corrupció. No creu que la corrupció és incentivada en bona part per la delegació? Gràcies. Per la? Delegació. Delegació. Realment pensem que la delegació no és un motiu i una causa de que hi hagi corrupció. Pensem que és important que els ciutadans s'informin per tal de conèixer la situació i llavors escolleixin els polítics o no els reescolleixin en aquest cas. I com estava dient, el fet de posar només els 18 anys com a única condició és el nostre segon argument, el de millorar les arbitrarietats actuals, perquè l'edat sí que és un indicador de la maduresa i aquesta és necessària, però no suficient. Posar només els 18 anys és arbitrari, perquè no ens demostren que tinguem els coneixements. Això ens ho demostren aquests coneixements, els que sabem què estem votant. I nosaltres proposem una prova entre tots, entre la societat acadèmica, política i també civil. Una prova que ens permeti veure aspectes tan fonamentals com quins són els pilars d'aquests partits polítics que estem votant. Amb preguntes com, per exemple, quin és el cap de llista d'Esquerra Unida o quins partits polítics defensen una sanitat universal i gratuïta. I potser fent aquest test descobrirem que tenim un partit que ens representa millor que el que nosaltres pensàvem. I volem que tothom pugui superar aquesta prova. I, per tant, la gent que no la pugui fer, que tingui accés a uns cursos gratuïts. Perquè el més important és l'educació. I ara, fem una altra pregunta. Què passa si jo no tinc coneixements però vaig a les urnes? Tampoc és tan greu, una persona més, una persona menys. Però, i si només ho faig jo? I si ho fa el Gerard, també? I si ho fan vostè, jurat? I si ho fem tots? Deixarem el nostre govern a l'atzar? No, no podem fer-ho. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, per una banda, m'agradaria
començar comentant algunes de les, dels arguments que han presentat els nostres companys de l'equip contrari. Per una banda, crec que podem dir que ens han donat la raó en que la democràcia és corrupta. En segon lloc, creiem de veritat que la delegació no comporta corrupció? A més, voldria recalcar que no és que vulguem dir que el capitalisme porta la política. La política és una cosa inherent i això ho creiem tots els membres del meu equip i crec que tota la gent que fa política. A més, m'agradaria preguntar-los a l'equip contrari, com es mesura la maduresa d'una persona? A partir dels 18 anys, realment una persona és madura? Bé, a la nostra introducció hem parlat sobre tres arguments, que són els que seguirem durant les nostres argumentacions ara, jo i el meu company, Darío. Primer, tothom té la capacitat d'opinió i en fa ús diàriament. Després, la democràcia, òbviament, com recalquem els dos equips, no és de la qualitat que vulguem, que volem. I nosaltres proposem fomentar la participació, perquè això comportarà una major confiança en la política. El nostre primer argument, doncs, és el fet de que tothom té la capacitat d'opinió i molta gent, per no dir quasi bé tothom, en fa ús. Per evidenciar això, us ensenyarem una eina que molts de nosaltres utilitzem per posar-nos al dia de política, per posar-nos al dia de cultura, bé, de l'actualitat. La xarxa social, Twitter. Twitter és un espai on l'usuari presenta la seva opinió sobre qualsevol cosa en qualsevol moment a tot el món. Tot el món. I això en un clic, en una piulada. A més, es poden compartir opinions que ens agraden d'altres tantes vegades com vulguem. També les que no ens agraden, clar. Una de les característiques més maques d'aquesta plataforma és que els usuaris no només poden ser persones, però que a més podem parlar amb institucions, amb gent famosa, i tot està a la nostra mà. Sí, company. Companya, li volia preguntar per què ha fet una afirmació que la democràcia és corrupta en si. No hi ha un índex de corrupció, com per exemple Dinamarca, que és el país menys corrupte del món? Després passaré a evidenciar la corrupció d'aquest país ara, però la democràcia en si com a sistema no és corrupta. El que és corrupte és la democràcia que ara estem practicant. Podem veure, tornant al que deia de Twitter, podem veure si compartim opinió tant amb el president d'un país com amb els components de qualsevol programa de televisió o ràdio o d'un equip de futbol. Com tot, ens intentem convèncer els uns als altres contínuament. Això no només passa a internet, clar. També passa quan ens trobem amb la gent cara a cara. Sempre hi ha opinions dominants i algunes més febles. Algunes més fonamentades que altres. Creiem que si segueix així, l'estat en què les tecnologies i sobretot les xarxes socials són part del nostre dia a dia, potser podem arribar a dir que seran part del que volem, que siguin complementàries a la participació ciutadana. També, per evidenciar aquesta capacitat d'opinió, podem veure la manera de preguntar de les enquestes, que no ens podien dir d'una altra manera. Es diuen enquestes d'opinió. No es diuen les enquestes de coneixement. Com podeu veure, totes aquestes preguntes van com: què opina vostè, què creu vostè sobre, quina puntuació creu vostè que... I no s'està demanant coneixement de res, s'està demanant opinió. I com hem vist, cada vegada hi ha més eines per ensenyar aquesta opinió. Adixa, AVE, Andratx, Antonio Rodríguez, Arcos, Arena, Arona, Estapa, Atarfe, Atlético, Baltar, Banca Catalana, Bankia, Berzosa, Biblioteca, Beetle, Bonsai, Bonsosec, Brugal, Bárcenas, Caballo de Troya, Caja Navarra, Camp, CCM, Camisetas, Campeón, Carioca, Candumenga, Cementerio, Clotilde, Conde Roa, Caso de la Construcción, Cooperación, Cudillero, De Miguel, Ciudad de Golf, Ereden Andalucía, Lino, Díbar, Dolores Reyes, Egues, Roblecillo, El Trompo, Emarsa, Emperador,
Epsilon, Fabra, Factures, Faicán, Feval, Filesa, Flic, Fundación, Funeraria, Guateque, Grandes de Salime, Guerra, Gürtel, Jarrac, Google, ITV, Ibatur, Ibiza Centra, Innova... Uau, només he arribat a la lletra L. Aquesta és la llista dels casos de corrupció d'Espanya que hi ha ara, que estan als tribunals, o que ja s'han tancat. I, òbviament, no és gent sense coneixement. És gent amb massa poder, que abusen del seu poder i es corrompen. Així que nosaltres creiem que s'han de construir mecanismes de participació ciutadana perquè això es pugui evitar. D'aquesta manera podem fer que les opinions es basin en coneixement. D'aquesta manera podem fer que es generi coneixement. Gràcies. En el nostre país, el dret a vot s'ha desvaloritzat o frivolitzat. S'ha perdut la consciència de la seva importància. I aquest poder és molt important. Un ha de mostrar que està preparat per aquesta responsabilitat. Votar no és com anar a dormir o prendre un cafè. Votar no és un acte privat, és un acte públic. I que no només afecta a un mateix, sinó que ens afecta a tots, a cadascun de nosaltres. I per aquest motiu, un ha de guanyar poder-se ficar en la vida dels demés. Perquè, com afirmarem des d'aquesta posició, votar és una responsabilitat. M'agradaria comentar també una mica el que han dit els nostres companys, així molt ràpidament. Pensem que s'han contradit en un cas, ens han dit que la democràcia és corrupta en si, pel fet de la delegació, però nosaltres considerem que no, que la democràcia es pot controlar mitjançant un bon estat de dret, com desitjaríem que tinguéssim nosaltres en el nostre país. Nosaltres considerem que podem assimilar el nostre model de país, el, per exemple, de Dinamarca, que és l'índex de corrupció més baix, o potser altres països, no sempre ens hem d'assimilar en països nòrdics, sinó tots aquells que estiguin molt a prop d'una corrupció molt baixa. És a dir, que democràcia no vol dir en cap cas corrupció, sinó el mal ús de la democràcia sí que vol dir corrupció. També ens han parlat, ara li dono la pregunta, companya, també ens han parlat de que tothom té capacitat d'opinió. Evidentment, però nosaltres el que defensem és que aquesta opinió, en el cas de votar, sigui mitjançant una formació. Volem que la gent pugui estar formada, perquè malauradament podem, després els ensenyarem diverses dades, enquestes, que ara també parlem de les enquestes que ens han comentat, que no expressen l'opinió i no permeten que realment coneguin la realitat. I si vol fer la pregunta, companya, si vol. Volia fer un comentari. Diem que delegar pot ser corrupte, no democràcia és corrupta. D'acord, doncs accepto l'aclaració. Llavors, potser hi ha hagut un malentès en aquest cas, però el que sí que entenc és que nosaltres defensem que hi ha la democràcia. Si no està ben informada la població, es pot repetir el problema de la corrupció. També ens han parlat, ja finalment, per acabar, de les enquestes d'opinió. I nosaltres el que sabem, i que segurament compartim després de les darreres eleccions que hem estat veient, que les enquestes d'opinió, en comptes de ser un mitjà per conèixer l'opinió, s'han convertit en un mitjà de creació d'opinió. I podem exemplificar perfectament amb el nombre de diputats que es donaven a segons quines forces. Per tant, no són gaire fiables. Llavors, ara, per tornar a l'argumentació nostra, volem parlar de que cal diferenciar el restringir el vot per economia, per fets negres, per sexe, perquè això és una discriminació i això serà permanent. I això no es pot canviar. Nosaltres el que estem determinant és, i diem que no té res a veure, que pensem que el coneixement depèn de la voluntat de cadascú i qui vulgui adquirir-lo amb les xarxes socials que vostès mateixos ens han plantejat, el pot adquirir. Perquè gràcies a, per exemple, Twitter, va ser possible que hi haguessin les revolucions àrabs. Gràcies al Facebook també ha sigut possible molts canvis a la nostra societat.
Gràcies a les xarxes socials podem empoderar els ciutadans amb el poder del vot. Llavors, m'agradaria traslladar-los en una història, a la història del 1750. M'agrada molt aquesta història personalment perquè parla d'Estats Units i en la qual, i no us vaig poder ensenyar el llibre, és un llibre que em va comprar la meva parella per Sant Jordi, perquè li vaig dir, vinc aquí a la Vives i m'aniria bé. Doncs en aquest llibre són uns pamflets que es van crear per Thomas Paine en el moment en què els Estats Units d'Amèrica rebien els màxims agravis des de part del govern britànic. I nosaltres pensem que gràcies a la informació que va ser accessible a tota la ciutadania, d'una manera planera, d'una manera fàcil, es va poder assolir un grau de coneixement molt més alt. I gràcies a aquest grau de coneixement, companys, que és el que nosaltres defensem des del principi, gràcies a aquest grau de coneixement, van aconseguir la seva independència. Una independència, malauradament per les armes, ens agradaria que avui en dia es fes d'una altra manera, però sí que sabem que és molt important. També, si podem passar a la següent, els volem fer un comentari perquè vam estar llegint l'altre dia un material important. Sí, el decàleg de Transforma a l'Estat espanyol, allà deia que més del 50% de la població que votava no s'havia llegit el programa electoral. I nosaltres els hem plantejat un nivell de preguntes, molt clar, disculpin, queda un minut, un nivell de preguntes molt clar en el qual estem buscant la manera perquè la gent conegui les característiques principals dels partits polítics. Perquè d'aquesta manera els estem empoderant. Els estem empoderant perquè donin la seva opinió vertadera i no manipulada. Sí, també volem parlar de que votar sense coneixement ens dona, sobretot, són més perjudicis que beneficis. Perquè un vot ignorant és un vot sec. I malauradament no podem fer res a les cegues. També hem de jutjar els polítics per les seves accions, i això és el que defensem nosaltres. També hem d'elevar el grau de coneixement dels programes electorals mitjançant les preguntes, posant-li aquest incentiu, un incentiu per tal que els ciutadans, nosaltres mateixos, segurament no coneixem perfectament la llei d'on, o no coneixem quins són tots els programes electorals ni les 300 pàgines que alguns presenten, sobretot els nous partits. Doncs ens agradaria que ens posessin aquest incentiu. Moltes gràcies. Hola, com molt bé s'ha presentat la companya, jo sóc en Darío. Primer, donar-vos gràcies per donar-nos la raó sobre les xarxes socials. I preguntem, les primaveres àrabs han portat algun canvi? En el cas que n'hagin portat, quins? Hem parlat sobre participació, però és que la participació no només es limita a la pràctica electoral, és molt més àmplia. Pot ser, per exemple, des de realitzar un boicot uns determinats productes, deixar anar a comprar uns per comprar-ne uns altres, participar en simples manifestacions o en comunitats d'acció ciutadana. Sisplau, si pots. A més, nosaltres, com molt bé hem dit, creiem que amb un increment de la participació s'afavoreix a un increment del coneixement, a un increment de la confiança de l'esfera política. I com ho pretenem fer? Doncs, per exemple, amb desgravacions fiscals a tots aquells que participin en associacions o organitzacions. Digui'm. Ens agradaria preguntar-los, perquè nosaltres que som estudiants i segurament l'autònoma ho coneixen, hi ha moltes manifestacions i vagues. Creuen vostès que tots els estudiants coneixen aquestes manifestacions? Per què són? No. Home, evidentment que no, perquè també pot ser que determinades vagues no interessa que es coneguin. Ara bé, referent a la corrupció que dèiem, és cert que el nostre sistema és corrupte, però no perquè la democràcia sigui corrupta, sinó perquè aquells que assoleixen el poder utilitzen el poder per fins propis.
Per tant, si restringim l'accés al dret de vot, estem fomentant que el sistema sigui molt més corrupte, perquè evidentment continuarà estant a mans d'uns pocs que representaran els seus propis interessos. Però tornant al tema de la participació, nosaltres proposem millorar la participació, per exemple, amb desgravacions fiscals sobre tots aquells socis. I a més, ho demostrarem que la participació fomenta l'interès per la política. Sisplau. Aquí tenim un quadre amb dades extretes del baròmetre d'opinió política del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió de Catalunya. I, evidentment, a simple vista veiem que hi ha poca que la percepció de la situació política actual de Catalunya és dolenta. No obstant, si comparem entre aquells que participen en organització o associacions, els que han participat en l'últim any tenen una millor percepció que els que no. Aquells que han practicat boicot o han deixat d'utilitzar certs productes tenen una major percepció de la situació política actual que els que no ho practiquen. Aquells que formen part en plataformes d'acció ciutadana tenen major percepció de situació política que els que no participen. Sisplau. Un altre, interès per la política. De nou, tenim l'evidència. Els que participen tenen molt més interès que els que no participen. I de nou, consideren informats del que passa en política, de nou, els que participen es consideren molt més informats que els que no. Gràcies per concedir-me la pregunta. Li volem preguntar quin és el nexe causal entre millorar la qualitat del vot i augmentar la corrupció. No l'entenem. Bé, millorar la qualitat del vot, bueno, el vot és el vot i no té qualitat, és un i ja està. Llavors, el nexe entre vot i corrupció és que si el vot es limita a aquells que tenen poder, com molt bé ha dit la meva companya, el que es fomenta és la representació dels interessos d'aquests, mentre que es perjudica a la majoria. I com molt bé hem dit, la participació és el que genera coneixement. L'experiència i la participació en aquest vaixell és el que fa que els tripulants novells adoptin capacitats i competències que a la llarga es podran equiparar a aquells que porten més anys fent de tripulants. Per tant, quin sentit té limitar? Jo no en trobo. Una altra pregunta que ens agradaria que ens responguessin és quins coneixements demostren que s'és madur o no. Moltes gràcies. Bé, per finalitzar, nosaltres hem parlat de que tothom té opinió i ho hem demostrat amb les preguntes de les enquestes, que no es demana què en saps de política, sinó què creus que passa amb la política. També que volem millorar la democràcia. Hi ha corrupció per culpa de la delegació, no perquè tothom voti. El govern, com molt bé he dit anteriorment, és segrestat per una elit que vetlla pels seus interessos, que s'hi redueix
si s'evita que la gran majoria de població tingui accés, s'accentua aquest abús. Per tant, la limitació del vot no soluciona el problema de la corrupció, sinó que l'empitjora. El tercer argument és que volem fomentar l'educació i la participació. Perquè, com molt bé hem dit al llarg del debat, votar genera coneixement. Votar fa que la gent s'informi. La simple participació, la simple experiència, i no només existeix un vot ignorant, perquè és un vot ignorant. Tothom té opinió i informació, i tant és vàlida la informació d'uns que l'opinió dels altres. No oblidem que de l'error se n'aprèn. Per tot això, creiem fermament l'equip de l'autònoma que no s'ha de demostrar uns coneixements mínims de política per tenir dret a vot. Finalment, m'agradaria agrair la xarxa Vives per l'organització, la Universitat Politècnica de València per acollir l'acte i per demostrar amb aquesta lliga que amb debat, amb diàleg, es poden enfrontar dos opinions oposades sense arribar a violència, que, com deia una dita llatina, queden armatogae, és a dir, que el diàleg cedeixi davant de les togues, que el diàleg cedeixi davant del diàleg, les armes cedeixin davant dels diàlegs. Però, moltes gràcies. Margarita Nelkel va voler donar les claus del sufragi a les dones després que assolissin uns coneixements polítics. Nosaltres, com elles, com ella, volem empoderar els ciutadans amb els coneixements necessaris per exercir el vot. Perquè, com va dir Frank Bacon, el coneixement és poder i l'hem de fer arribar a la ciutadania. M'agradaria parlar una mica de com ha anat aquest debat, que realment l'hem gaudit, som companys, és Universitat Autònoma de Barcelona, nosaltres, Universitat de Barcelona, i sempre és agradable no trobar-nos, perquè de fet històricament sempre hi ha hagut un enfrontament molt amistós, considerem, però molt agradable. Ens han comentat que, almenys han donat a entendre, que la democràcia en si és corrupta, i si bé ho han corregit, després ja han tornat a incidir i pensem que hi ha hagut com una certa contradicció. Nosaltres hem pensat que la democràcia per si no és corrupta, sí, té els mecanismes per controlar-la, com hi ha exemples claríssims que tots coneixem. També ens han dit que tothom té capacitat d'opinió, evidentment, però la clau és aquesta opinió està fonamentada i qui la fonamenta. També, en aquest cas, nosaltres el que defensem és que el coneixement en si el pot adquirir qui en tingui voluntat, igual com qui tingui voluntat d'anar a votar, d'aixecar-se del sofà i anar-se'n aquell diumenge, que normalment cau en festiu, a anar a votar. Sí, i el vot, també ens han comentat que el vot és el que és i no es pot millorar. Doncs miri, nosaltres considerem que sí. Som la proposta propositiva que pretén buscar una manera de millorar la democràcia de la nostra societat. I ja, finalment, també ens han tret les enquestes d'opinió que nosaltres estem convençuts que actualment ja no són d'opinió, sinó creadores d'opinió. També, ja per acabar, m'agradaria traslladar-los en el que ha estat aquest debat per part nostra, el que els hem presentat i que considerem que al final ha acabat doncs, mantenint-se no?, en peu bastant. La política justa que considerem que tots ja estem d'acord, que volem
Volem menys corrupció i hem de posar les vies perquè els ciutadans estiguin empoderats per lluitar contra ella, per lluitar mitjançant els vots que poden escollir qualsevol d'aquells sobres que tenim a la taula, qualsevol d'aquells colors, però que sàpiguen el que hi ha en el programa electoral. També hem parlat de que volem millorar les arbitrarietats actuals. Si passem al final amb els arguments, companys, gràcies, perquè considerem que els 18 anys no són necessaris, i amb això ho compartim amb els companys, i ho hem dit tota l'estona, ens han dit que 18 anys no es demostra cap maduresa, i nosaltres pensem el mateix, i per això proposem una via propositiva que considerem que sí que aconseguirem. I finalment, perquè per aconseguir una societat més democràtica requerim de ciutadans ben informats, i per això els hem posat l'exemple de Thomas Paine amb la independència dels Estats Units. Per tant, sabem que no hi ha govern millor que el que depèn d'un poble cívic, culte i lliure. Moltes gràcies. No, a veure...